Gràcies, bona tarda i primer agrair la presència de totes les persones aquí presents a la sala i primer també felicitar a l'equip redactor dels tècnics de la Diputació per la guia de plans directors d'equipaments. Jo crec que és una guia, si després la podeu mirar més deteniment, de molta qualitat i que la presentació d'aquesta guia s'emmarca dintre del cicle de col·loquis que organitza la llibreria de la Diputació de Barcelona i que avui presentem, com deia, la guia per l'elaboració de plans d'equipaments promoguda per Servei d'Equipaments i Espais Públics, que està dintre de la Gerència d'Equipaments, Infraestructures Urbanes i Patrimoni Arquitectònic de la Diputació de Barcelona. Una àrea que treballa en cooperació amb els ens locals perquè disposin el suport necessari i intentar tenir uns equipaments i unes infraestructures de qualitat que permetin oferir un bon servei al ciutadà. Bé, moltes gràcies al diputat delegat d'Infraestructures, Urbanisme i Habitatge per la presentació i moltes gràcies a tots vosaltres per acompanyar-nos en aquesta tarda de dijous en l'acte de presentació de la guia de plans directors d'equipaments. Jo, abans de presentar els nostres convidats al col·loqui, el que vull fer són dos apunts breus. El primer és poder explicar-vos què és el pla director d'equipaments i com l'entenem des del Servei d'Equipaments i Espai Públic. La segona cosa que us explicaré és per què fem aquesta guia, per què creiem que és necessari haver editat la guia que avui tenim. Primer de tot, per nosaltres l'objectiu prioritari del Pla Director d'Equipaments és aconseguir que els municipis disposin d'una xarxa d'equipaments adequada a les necessitats, adequada a les necessitats d'aquell municipi en concret. I per aconseguir-ho hem de fer un treball que ens agafa un cert temps, que junta molts continguts diferents i que, en el fons, és una eina de planificació global. El perfil, si us heu fixat, dels ponents que convidem, és un perfil molt diferent, justament perquè puguem observar la diversitat d'opinió, el punt de vista. Tots parlen de planificació, però els seus punts de vista són molt diferents. Llavors passo a presentar-vos, per ordre d'intervenció, en Eduard Jiménez. Eduard Jiménez és economista, és consultor en polítiques públiques, és editor també a P3T, sabreu que canvio d'ordre, que és Public Policies en Territori, que és una plataforma web de reflexió i d'opinió sobre la influència de les polítiques públiques sobre el territori. A més, ha estat tècnic municipal a diferents municipis, ha estat director de recerca del CIREM i, per tant, considerem que és un especialista en planejament estratègic, econòmic i territorial. Bona tarda. Bona tarda. També tenim a la Maria Lluïsa Marçal. Ella és arquitecta, és doctora en urbanisme, màster en informàtica aplicada del Departament d'Arquitectura i Enginyeria de la Construcció. Ha estat en grups de recerca específics sobre el tema que ens parlarà avui i és autora del llibre La cosa pública i l'urbanisme o Per què tenim els equipaments que tenim. Jo, sense més, ja li dono la paraula al senyor Eduard Jiménez. Endavant, Eduard. Gràcies, Montserrat. Bona tarda a tothom. Agrair d'entrada la invitació a oferir una perspectiva que en bona mesura és una perspectiva d'outsider. Jo soc, diguem-ne, beneficiari, a vegades perjudicat, dels plans directors d'equipament. És a dir, col·laboro en la redacció, en l'elaboració de plans estratègics que es situen gairebé inevitablement en un context de planificació concurrent, el que nosaltres diem planificació concurrent, és a dir, que ens trobem que hi ha un territori, unes voluntats, hi ha un conjunt d'anàlisis tècnics, de processos de participació, de documents, de previsions que afecten aquell territori, un dels quals és un pla director d'equipaments. Normalment hi ha de promig mitja dotzena de plans locals d'equipaments, d'immigració, d'agendes 21, bé, diguem-ne, que tenen una perspectiva en part sectorial però en part global i amb aquestes ens les hem d'haver, per dir-ho així, no? M'han demanat una visió, bueno, una mica més, em sembla, més estratègica, més política, més interpretadora
de quina pot ser la situació d'ara. Mirin, l'estratègia consisteix en saber on estem, on volem anar i particularment saber quin camí és el que hem de fer, no? Perquè voler on volem anar, doncs, sempre té el perill de fer retòrica, no? I en canvi el camí per on volem discórrer és una mica el que ens indica que és el que estem compromesos, disposats i som capaços d'emprendre. Com m'agrada molt parlar, els resumiré les tres idees que els vull traslladar i si al capdavall no em dona temps d'entrar-hi a fons, doncs ja quedaran dites. La primera és, els equipaments públics, i no solament els equipaments, sinó molts altres serveis locals, al capdavall fan de traductors i intèrprets, no sé si és la metàfora exacta, però a mi la que em ve al cap és aquesta, en termes físics podrien ser parts de motor, ròtules, altres coses, però en el terme que jo, en el sentit que el vull dir, crec que fan de traductors i intèrprets, d'uns moments de trasbals molt importants que tenim avui dia, que és el trasbals del model de ciutat i del model, i aquí insistiré particularment, del model de ciutadania en què es configura les nostres societats. Aquesta és la primera idea, com hem arribat a aquesta situació de trasbals, com és el trasbals i com hi afecta en aquest mecanisme de traducció i interpretació, i quina és una mica la trajectòria, em sembla que és molt important que veiem clarament quina és la trajectòria que en tot això en els darrers 30-40 anys hem seguit. Segona idea. Ens trobem davant del repte de planificar particularment una enginyeria social en favor dels equipaments, dels serveis locals i de la ciutadania. I si en aquests moments els que ens dediquem a planificació estratègica ja gairebé estem abandonant la primera part del sumando, el de planificació, ens dediquem cada vegada més a l'estratègia i a veure com podem gestionar estratègies que tinguin resultats, i el de la planificació, doncs diem, bueno, escolti, no sé si planificarem. Si això és ja difícil en tot tipus de temes, en temes com els que considero que són els claus en aquests moments, que tenen a veure amb processos que afecten, que es relacionen la ciutadania i els poders públics, doncs això encara és molt més complicat i, bueno, hi posaré algunes idees o exemples al voltant d'això. Tercera idea, que és segurament la més política, no en el sentit partidari, sinó en el sentit de fons. Necessitem una doctrina. Estem, com a país, qualsevol idea que es tingui sobre el país, estem sense doctrina. És a dir, el sector públic i bona part dels sectors privats, davant la situació i davant les coses concretes de la situació, els equipaments, els recursos, etc., estem sense doctrina i hem de construir una doctrina. I bé, jo em permeto aportar 3 o 4 idees a triar, per dir-ho així, sobre doctrines que poden ser eficients, però insistint en que em sembla que totes les decisions que prenguem al voltant dels equipaments i dels serveis locals s'han de fer amb alguna doctrina al darrere i no en la situació actual, que no és la de tenir doctrina, sinó que és la d'una mica anar retallant, anar encongint, anar en la inèrcia en què la situació actual ens genera. Per començar, posar en valor aquesta guia, perquè és un instrument que ajuda a reduir la incertesa en matèria d'equipaments, que és molta. Per tant, el meu discurs anirà una mica d'incertesa. Aquesta incertesa arrenca molt al principi de la democràcia, quan rebem l'herència de la legislació espanyola, no?, que la incorporem al decret legislatiu a l'90, i diem, bueno, tenim els primers estàndards, diguem, catalans, no? Per tant, són valors una mica que ens venen heredats de la llei del 76, que directament els incorporem a una legislació més o menys catalana,
i que els anem arrossegant amb legislacions posteriors, les revisions pues, del dos, bueno, la nova llei del 2002, modificacions 2004 i un llarg etcètera fins a l'última 2012. Aquests valors no han canviat, vull dir, s'expressen de formes diferents, no? Aquests estàndards urbanístics, i parlo en concret de, dels equipaments, perquè també n'hi ha pels espais públics, com sabeu, però centrant-nos en equipaments, doncs, aquests valors no han canviat. I certament doncs, la ciutat dels anys 70 i la societat d'ara i la ciutat, res a veure. Ja en els anys 70, quan es van produir aquests estàndards, doncs quan li preguntaves al legislador del moment, els que, pocs que vaig poder sondejar, que encara doncs, estaven allò a la feina, no? D'on venien els estàndards de l'any 76 i de més, doncs deien, bueno, de l'experiència, no? Fruto de l'experiència. Dius, caram, molt bé. I amb quina base, no? Amb quina mena de recurs es fonamenta això? L'experiència, bueno, d'acord. Doncs què hem fet? Hem anat arrossegant uns valors fruto de l'experiència del legislador de l'any 76 que encara avui estan a la nostra llei. I amb un fet una mica preocupant, perquè si bé en l'última llei, així amb totes les lletres, podríem dir la del 2005, teníem una forquilla, que si li posem un valor d'edificabilitat tipus a un nou sector de creixement, ho dic així per fer-ho fàcil, li dono un valor d'edificabilitat a un nou sector i aplico aquesta forquilla de la llei. Doncs em sortiria més o menys que el sòl d'equipaments oscil·la entre el 5 i el 20%. Vale? Hi havia una forquilla, dius, pues tinc un cert marge on pues, puc tenir una estratègia de més inversió social, per dir-ho així, i per tant apurar la forquilla per la banda alta, que és una mica el que el planner sempre voldrà fer, intentar negociar doncs, amb l'alcalde que allò és necessari per defensar doncs, més sòl públic i centrat en equipaments, o si la cosa doncs, és molt fumuda no? I els números del sector no surten i tal, doncs vas cap a la banda baixa de la forquilla. Bé, què passa amb la llei 2012? Que ja l'hem perdut. Ens hem quedat pel tall baix que ronda el 5%. I si us llegiu l'article, crec que és el 65.3, doncs arribareu a aquesta conclusió. Per tant, bueno, la incertesa de valors que heredàvem, que oscil·la entre aquest 5 i aquest 20, així simplificant, ara ha quedat reduït al valor petit. Si ja no sabíem si la forquilla era bona, encara menys sabrem si aquest valor petit ho és. Llavors jo crec que realment ha arribat el moment de preguntar-nos què estem fent. Què estem fent i treballar amb dades reals. No? O sigui, ja us dic, l'any 70 ja no sabíem si amb aquest ventall de sòls d'equipaments estaven donant cobertura a les necessitats del ciutadà, a les necessitats urbanes. Avui en dia jo en tinc més que dubtes, perquè tot apunta aquest valor tan baix, no? Bueno, doncs realment el tema és preocupant i cal estudiar a fons les necessitats urbanes dels ciutadans. Específicament en matèria d'equipaments, però també en matèria d'espai públic, si voleu, en allò en el que estem aplicant estàndards de forma, diguem, sistemàtica, estàndards urbanístics. Que jo no dic que siguin dolents, jo dic que senzillament els hem de revisar, perquè tinc molts dubtes de que els valors siguin bons. Per aquesta suposada, diguem, arrel basada en una experiència que doncs, ningú ha acabat de comprovar, no? Comentar-vos que doncs, malgrat la paraula que no m'ha anomenat, que és context de crisi, doncs penso que és un molt bon moment per planificar i justament per prendre decisions amb una clau del que es valoren realment són les necessitats i després ja veurem com hi fem front i ja veurem amb quina proposta acabem treballant, però sí que és un bon moment per dir això és necessari i això també ho és i això també ho és i poder fer el desgranatge i la reflexió en aquest moment. Comentar-vos que la guia no és un document tancat,
que la guía es un documento que, doncs, que tenemos la idea de que seguirem treballant, seguim fent plans y que la guía pugui anar incorporant y dotant-se de contingut y de anar millorant. La teniu disponible, n'hi havia còpies impreses, si no, a la llibreria de la Diputació també es pot descarregar en format PDF. I res més, agrair-vos a tots la vostra assistència, agrair als ponents doncs, aquest col·loqui que ha estat molt interessant i gràcies a tots. Adéu.